Hola, jo sóc Hafsa Alkanagi, vinc de l'Institut Salvador Vilaseca i he decidit fer el meu treball sobre els sabons naturals. He decidit fer aquest treball sobre aquest tema ja que té molta part pràctica i perquè al meu poble els meus familiars fan sabó a casa i molts d'ells ho venen. Consisteix bàsicament en aprendre a fer diferents tipus de sabons de diferents formes i una vegada fets aquests sabons el que vaig fer va ser comparar per una part el preu dels sabons naturals amb el dels comercials, l'activitat antibacteriana i l'efecte netejador d'aquests dos. I per últim el que em va semblar interessant fer va ser una enquesta per a saber què pensen les persones sobre aquest tema. La part que més em va agradar del meu treball va ser fer els sabons i el treball que vaig fer al laboratori, encara que va ser la que més temps em va dur i més m'ha costat, però ha sigut la part pràctica que era el que a mi m'agradava i m'interessava del treball. I finalment... Espera, és que... És que voy a les conclusions. Bueno, finalment el que he fet va ser... He arribat a les conclusions que la diferència de preu entre els sabons naturals i els comercials no és tan gran com jo em pensava. I encara que els sabons naturals, són millors antibacterians, però aparentment podem veure que els comercials, degut als químics que són afegits, i netegen millor. I per això tenen un gran preu en la indústria i són més consumits que els naturals. Amb l'enquesta que vaig fer vaig arribar a les conclusions que les persones no tenen molta informació per als sabons dels sabons naturals i m'ha agradat molt fer aquest treball perquè com a mínim he sabut què pensen les persones i aprendre jo mateixa perquè tampoc sabia res. Gràcies per la vostra atenció.